Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 en punt de la nit, això és la Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! A porta, president! Bueno, vaya, que tornem a estar sols a l'estudi. Avui cap convidat, avui al programa som nosaltres i tu i nosaltres, ningú més. Deixem enrere aquest carrusel d'entrevistes a precandidats que esperem no fer mai més. Mai més. Perquè si bé algunes estones ha estat divertit i interessant, hi ha hagut moments que ens miràvem i ens preguntàvem qui era la persona que havíem convidat, que com havíem arribat a compartir taula amb gent que normalment ens molesta el dia a dia. Vam convidar a tots els precandidats i els que van venir és perquè van voler venir, els que no heu vist és perquè ens van donar tantes i tantes llargues que ja va ser una mica cansat tornar-hi. Ja s'ha acabat, companys. Ara tornarem a parlar de futbol de la manera que ho fem nosaltres, sense rigor, però amb moltíssim criteri. Avui els precandidats ja han entregat les signatures i Joan Laporta les podria haver presentat completament despullat i amb xancletes, perquè n'ha presentat més de 10.000. O a cavall. El candidat que està més a prop seu és Víctor Font, amb 4.000 i escaig, i Freixa i Rousseau passen pels pèls. Oh, sorpresa, Jordi Ferrer, Xavi Joan, Agustí Benedito i Fernández Alà no han passat el tall. Pere Riera ja no va passar el tall de semblar una persona que sap cordar-se a les sabates sense marejar-se. Avui farem una tertulieta picadeta i entretinguda. El Magí ens porta la Fred a l'estudi, el Manel ha tornat a tenir accés a un dietari d'un personatge que ha estat protagonista i que, per sort, ho deixarà de ser. I el Joel farà allò que fa tant i tant i tant divertit. Ho acabarem amb el que més heu trobat a faltar, el meu quiz fresc i divertit. Una hora que desitjaríeu que en fossin. Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Bueno, per fi, no? Perquè és com quan estàs a casa amb molta gent i marxen i dius... Sí. Per fi! Ara, carinyo, ja podem... Però gent d'aquesta que mai diuen... Va, carinyo, que aquesta gent voldran anar a dormir. Correcte, no, que estan allà... Benedito no diu mai això. Un altre gintònic... Ja baixo a comprar més ginebra, no? Benedito és el que, si vas a casa teva, quan marxes, diu... Et podràs emportar la bossa dels Quintets? Si me'l podràs tant... Jo faig al revés. Jo dic, va, carinyo, que aquesta gent voldrà marxar. És una cosa que... Estan a casa teva. Com fent la conya, saps? És que estan plan... Tot el dia treballant, Joel? Anem a dormir, que aquesta gent voldrà marxar. I clar, marxen... Tot el dia treballant, en Joel Díaz. Va, que tot això està anant a una velocitat de vertigen. Uau! Bon any, primer. Bueno, bon any. Clar, al final... Bon any. Andreu, si no ens veiem... Igual la setmana passada ja era aquest any. Però no ho vam comentar, perquè anem tan... O sigui, va venir la porta i va ser... Tan bèstia! No comença l'any fins que jo dic bon any. Comentes una mica. Ara ja, és bon any. Bon any i quina gràcia els acudits aquests de 2021 Hold My Beer, eh? Fill de puta. El que torni a veure fent això pel carrer, si no he vist ningú encara pel carrer, si veig, et rebento, fill de puta. Què va, si no has rebentat a ningú mai. Vosaltres, no, ets una bona persona. Ets un tio superpacífic i supertranquil. Manel, no, començo per tu. Sí. Tu què n'esperes d'aquest any 2021? A nivell personal, i a nivell del Barça. Primer, si vols personal, i després hi ha a nivell del Barça. Que em torni la il·lusió. Això a nivell personal? Les dues coses. Les dues coses. Vale, que torni la il·lusió. I una mica més concretament, a nivell Barça, sí. Dues opcions ja perquè em torni la il·lusió. Vinga. La primera és una acció de social de responsabilitat o succedani. Això... Si no es pot fer acció social de responsabilitat... Això t'ha de dir. 2021 volem Josep Maria Bartomeu en el banquillo de los acusados. Ara. I si no, el Barça, que s'acabi. Vale. A prendre poc cul. O sigui, si Josep Maria Bartomeu no està al banquillo... Jo estic fins a... De los acusados... Sí. M'has arreglat, eh? M'has arreglat. No ho veus, tu, no? Han fumat la pipa de la Pau. Sí, senyor. A la Porta i al Rossell. Tu, Joel, a títol personal, què esperes d'aquest 2021? I tu com estàs? No, jo bé, em ha sortit... Mai et pregunta ningú. Mai et pregunta. M'ha sortit un gran nas terrible. Què li dius, per l'hòstia de l'assignatura? Home, sí.
Sí, sí. És un gran... Però, bueno, aquest polar que portes, tio, no està a l'alçada del que tu portes. És un polar, és un polar de vestir, no? És un, és una... bueno, cada dia proven coses. És una cosa que me la poso jo i sembla un carajillero de bar. Sí, sí, de gent que va menorar que dintre el bar, És que em queda... És increïble que em queda tot malament, És que quedo malament a tots els puestos. Crec que sou... O sigui, sou les dues bandes d'una mateixa fotocòpia, radiografia, perquè ara he descobert que tu, Magí, fas una cosa que també fa l'Andreu, que és portar tots els temes cap a la teva persona, però en el cas de l'Andreu és per fer-se una autofel·lació i no el teu cas és per flejar. Si tu estàs parlant de la roba, Andreu, i acabes dient, és increïble lo malament que em queda tot. Entra una depressió veient els altres. Joel, a títol personal, què n'esperes d'aquest 2021, sobretot? Bueno, doncs, aviam, espero que aquest 2021, doncs en lo personal, doncs el que vull és salut pels meus. Vale, això no és important. Primer, qui és, quanta gent són els teus? Quatre persones. No estem. No esteu. No! Què fins? T'he de dir que... Vaja, són els teus pares, el teu germà i la teva nòvia. Sí. Molt bé. Em sembla bé. Que ràpid ha pujat la teva nòvia, eh? Nosaltres allà tota la vida... picant pedra. I a nivell del Barça, 2021, què? Sí, gràcies. A nivell del Barça, em preguntes? Sí, gràcies. No, a nivell del Barça... Doncs el que jo espero d'aquesta temporada, des de que ja vaig descobrir que Ronald Koeman era realment un entrenador que no ens faria... Que no ens faria guanyar cap... No, és ara que ningú pensi... No, tenia una cosa negra que... Negra. Queda una partícula de plàstic... Black Farlock, com jo entenc aquesta temporada... jo entenc aquesta temporada com una temporada, efectivament, de transició. Mm. I per aquesta transició que estem fent, crec que el Ronald Koeman és el millor entrenador possible. Vale. I crec que el guai serà que no guanyarem una puta merda aquesta temporada, jo crec que no, perquè la Lliga la guanyarà l'Atlético de Madrid i a Copa Europa el primer rival amb cara i ulls ens pintarà la cara. Que serà el PSG? El PSG, per exemple. Però quan acabi la temporada, el Xavi de turno que vingui, doncs es trobarà una plantilla rejuvenida i amb gent com, jo què sé, doncs, com el Pedri, que tal, el De Jong, que ja comença a trobar el seu lloc. Després, un tio com l'Araujo, que digueu el que vulgueu, però em sembla un central, com l'autèntica Copa. Has dit l'Araujo, eh? Un tio com l'Araujo. Mira, doncs, Ronald l'Araujo, i tants altres. Vale, que no em buca, no. Esperançador aquest 2021. A nivell personal. No, a nivell personal. Sí, no, a nivell personal. No li demano tot res. Tot igual? No li demano res, perquè la veritat és que la vida m'està tractant molt bé. Molt millor del que mereix. I, en canvi, a nivell de Barça, doncs li demano això, seguint aquesta línia Ronald Koeman, no? La va línia bé. Ronald Koeman. Magí, a nivell personal. Gràcies. A nivell personal, que tothom reconegui la com va dir David Butch, sí, senyor. El jugador del Barça de bàsquet. Ah. Que van pillar el Capitolio. Bueno, van pillar, es va deixar... Vull dir, bueno, no es van pillar. No es va amagar molt, tampoc. No estava amagat. No, portar un... Un trabuco d'aquells, unes banyes. Una corneta de... que tothom reconegui que hay un nuevo sheriff en la ciudad i su nombre es Jesucristo. Això ho ha dit ell. Quanta estona, eh? Quant de temps va estar aquest senyor al Barça? Home, uns anys, eh? Que jo recordi, no ho sé. Ben bé 4 anys, jo. Que jo recordi, 3-4 anys. De quin més o menys? El van fitxar quan va marxar Audi Norris, que era l'ídol del Palau. Bueno, era una ala pivot. No va marxar, es va lesionar, no? Ah, no ho sé, el van fitxar per substituir Audi Norris. Era una ala pivot. Ningú de vosaltres l'ha vist. Quan se'n va anar, a Norris, a Audi Norris. Molt bé, Magí, molt bé. I al Barça, aquest any, 2021, què n'esperes o què li demanes? Deixar de mirar al Barça irònicament. És una cosa... Molt difícil, perquè és molt més difícil. Fer el pas invers, o sigui, un cop has abraçat la ironia... Com en tot. Tornar enrere, és una feinada que flipa. Com en tot, com en les drogues, com en la penya que es queda penjada... Tu trobes irònicament. Com amb l'amor, com amb tot. Sí, no, però hi ha molta penya que es queda penjada, que és la penya que porta roba del desigual, que està intentant tornar... Sí. Nen, no pot... O la gent que portava roba. És desagradable, des de fora veure la gent que està intentant... Custo Dalmau. Deixar de ser cínic i frívol irònic. Custo Dalmau. Custo Dalmau, què? Ja no se'n parla de Custo Dalmau. Home, perquè està mort en una tomba mort, de no? cocaïna. Està rebossat. Custo, si ens estàs veient. Sisplau. Per favor, truca. A Custo Dalmau. Sí. Era el precursor del rotllo desigual, va ser Custo Dalmau. Era el Gaudí de la moda. Per mi sí. Era el Gaudí de... Guardiola desfilava per Custo Dalmau, si no m'equivoco. Sí, senyor. Antoni Miró. Antoni Miró. Antoni Miró. Sisplau, eh? Vale, us han sorprès les signatures presentades pels precandidats avui? O sigui, els 10.000 de Laporta, els 4.000 i pico de Víctor Font, els 2.000 i pico de... Pendents de validar. Sí. Vale, normalment són entre... Quin tant per cent? Un 7 i un 15.
aproximadament. Vale, 10. Un 7 i un 15. Però què passa aquí? Vull dir, per què hi ha tant... La duplicitat, la duplicitat. Duplicitat. Mira, tu quan anaves al saló de la infància, anaves a tots els estants... Espera, que té bona pinta. Tu quan anaves al saló de la infància, que hi has anat tu molt a pujar al cotxe de la Guàrdia Civil. No, de bomber, a tocar la sirena. No, a tocar la sirena. Jo l'imagino al saló de la infància amb 30 anys. Papa, vull ser bomber. Vaig anar a l'infància a fer una cosa de... Perquè allò és adoctrinament. Com una mica de pocket bikes que hi havia per allà, amb bicicleta. I de bomber. I de bomber. No sé què està passant. I vaig tenir un atac de pànic de quedar-me en llocs tancats, perquè suposo que havies de córrer... Ja estaves sonat a la teva tierna edat. Sempre, tio, sí, sí. Vale, bueno, el que volies dir és que... amb les duplicitats. És que amb les duplicitats passa com amb quan vas al saló de la infància, sí, que tu vas als estants allà a veure què et donen. Sí. I anava a acumular, sobretot, etiquetes, o jo feia col·lecció d'etiquetes... Què vols dir que feies? Adhesius. Ah, sí, feies col·lecció? Sí, amb el meu pare els posàvem en un... Quan diu etiquetes vol dir una cosa que no té res a veure amb etiquetes, que són adhesius. Adhesius. Pensava que eren etiquetes de roba, m'he pensat. Adhesius. Pegatines, que se diuen. En català es diuen pegatines. Llavors, si has començat a parlar, ja sé on acabaràs. Però amb la firma la gent va igual, va a totes les seus, hi ha gent a pillar. Però llavors s'anulen les... Dues. Si has signat a dues. Totes. A les dues. Sí, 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 clar. Per això és tan putada que gent com el Benedito o el Ferrer ara agafin i es carreguin no les firmes, perquè igual això podria generar duplicitats. Qui perjudicaria el tema de les duplicitats? Els candidats que tenen els votants més subnormals, en aquest cas Toni Freixa. Sí. I en última instància perjudicaria a la Porta. A la Porta li interessa el mínim de candidats possible. Si una cosa perjudica... No. Al revés. Perjudica Víctor Font. Al revés. Perjudica Víctor Font. A Víctor Font. Vale. Quan tu has dit la Porta... Perdó. Avui, creieu que Joan Laporta és en un 95% president del Barça? Sí. Avui, Joan Laporta folla. No, folla cada... Sí, d'igual que diguem això. Creieu que és president? Vull trencar una llança per l'emoció. Vinga. Perquè jo crec que hi ha encara una bossa de... Una bossa? Una bossa sorda que pot o bé canviar el vot d'un bàndol a l'altre, vale, i sobretot hi ha molt indecis, i d'aquests n'agafarà pocs la Porta, crec jo. O sigui, creus que els... Jo no m'esperava que es tragués la polla amb aquest... Amb aquesta... Creus que els que van votar, els que votaran la Porta, en molts han signat. O sigui, el tant % de votants de la Porta han anat més a signar que no pas el de Víctor Font, potser. Jo, sí. Vols dir això? Sí. Vull dir que pot passar. I després hi ha el voto cool. El voto cool. El voto. Sí. I Ohio. El voto cool. I Ohio. Abans de deixar del tot els precandidats i això tan periodístic que hem fet, què us ha semblat els precandidats que hem portat aquí? Si podem fer una mica de repàs. Absolutament lamentable, un darrere l'altre. Excepte Fernández de la... Tots m'han caigut als peus i en tots incloc a Jan Laporta. Per què? Perquè, tio, a mi em va semblar... que feia pudor alguna cosa algun pacte ocult amb Rossell. Això de Rossell no t'ha parlat. A mi no em va agradar. Si no hi ha un pacte explícit, hi ha un pacte de no agressió o algo. Ja, però quin interès pot tenir un tio... Això és una traïció. Que no, que està completament net, com la Porta, en teoria. En teoria. En un pacte de no agressió. Això vol dir, tio, que no estàs completament net. No, jo no sé si està completament net ni posaria la mà al foc, però puc posar-me al seu lloc. Un pacte de no agressió, suposant que estàs 100% net, t'assegura que no et torpedinen els 6 anys de mandat. Saps què et vull dir? Bueno. Jo no crec que ho compleixin, però vull dir, no sé en quins termes s'ha firmat aquest acord, si és que existeix. A mi, lo de l'Espai Barça, no. No, lamentable tot. Andreu, és lamentable. Estic fins la polla de penya que són encarregats de papereria pensant-se que estan jugant a House of Cards. O que són Kennedy. Hasta la polla. És que és literalment això. I d'això vull parlar. Estan jugant a... Vosaltres? Vosaltres? No, és que aquí tinc dues... I el que ens ha desgastat a nosaltres, també, com a família. Oh, per favor. Això la gent no ho sap. És veritat. Això la gent no ho sap, però, Andreu, tu t'estàs fatal. Vosaltres? T'has deixat en calvo, eh? Vosaltres? Aquesta campanya t'ha... Com estàs, tio? Bé. No parles res. Estic bé. Estic bé gràcies a haver marxat de Twitter. Espera't que em passo. Sí. S'hauria de posar alguna condició més per ser precandidat? Per no veure aquest show? O sigui... Alguna mena de fiança, alguna mena de cosa que faci... Que faci un psicotècnic. Simplement els mitjans de comunicació i nosaltres, que vulguis que no, també una mica estem aquí en el ajo, potser ens hauríem d'esperar
a que es presentessin les firmes i llavors començar el rotllo campanya electoral ja amb els candidats seriosos. És molt llaminer, però, és molt llaminer perquè et genera... Però són dues setmanes només. Però vull dir, la culpa és nostra. Si tu tens dues setmanes i ja... prestant-li atenció a Fernández Alà i a Benedito i a la mare que ho va parir. Però si Benedito era el teu preferit. Bueno, i segueix sent-ho. No pot ser, no pot seguir sent-ho. Ah, no. Perquè ja no és candidat. Bueno, no és candidat, però és preferit personalment. Seria la cinquena persona del teu cercle, si tu diguessis. Els meus. No et diré que no. Què salvaries? No et diré que no. Vale, no diré que no. Anem un moment per parts. Lluís Fernández Alà va venir va ser el primer atrevit a venir aquí. Què us va semblar? Una bona persona. Una bona persona. Un és però mediocre. Un és però mediocre. És a dir, com és una paraula molt forta. Tu vas empatitzar molt amb Sí, Fernández, perquè és un senyor que roba material d'oficina, que és el que jo soc. És el que jo soc. Tu m'hagués arribat a robar tàper de nevera d'oficina? Això ja és molt rastrero. No, molt rastrero, eh? No, tàper no s'ha de robar mai. Jo ja fa temps que no. A l'oficina la gent porta el seu tàper i el deixa a la nevera. És una empresa gran, això. Sí, jo sempre treballo amb multinacionals. Doncs quan tu t'has deixat el dinar, doncs algun dia dius, mira, aquests tortellinis aquí... I te'l fots així. El més rastrero que tu has fet, això. Jo ho havia fet, però a Alemanya. Vull dir que em sembla una vergonya. No, Alemanya no és delicte. Alemanya no és delicte. El segon que va venir va ser Agustí Benedito. Home. Que aquest és el que et va agradar més a tu, Joel. Per què et va agradar tant a Benedito? A mi Benedito m'agrada perquè és, jo crec, ara mateix, el màxim representant del que nosaltres enteníem. Del cotonyisme, sí. Es va notar que m'agrada tant que et vas aixecar i te'n vas anar al lavabo a fer-te una palla. No, a veure, no, perquè ell, o sigui, com a convidat a la sotana és nefast, perquè és un tio que no ens deixa parlar i la gent escolta la sotana per sentir-nos a nosaltres. És que el problema és aquest, que a mi ja només m'interessa el show business i passar-m'ho bé i divertir-me, tio. No, perquè ets un... Perquè... No pot ser que... Benedito és un venedor de crecepelo. Benedito és un tio que et diu la cosa i la contrària en menys de... I ho fa molt bé. Ho fa bé. Se li ha acabat la carrera, com ja... Se li ha acabat, vull dir... Avui se li ha acabat la carrera. Però no esperem del pròxim mandat de Laporta, i això és el trist, no podem esperar aquella venjança, aquelles ganes de saldar cuentes que jo, igual, doncs, jo les tenia i a mi em sap molt greu. Laporta, creus que ha fet el càlcul de si vaig... Bueno, segur que l'ha fet, però creus que és un càlcul encertat el de Laporta o la gent del seu entorn de dir-li si vaig a muerte a fer posició frontal aquest últim no guanyo? I és per que tant... oposició no n'ha fet ni un segon. Només ha fet algun tuit de... una vergonya. No et quedis, sisplau, sempre amb la zebra petita. El tema és, Laporta ha decidit fer una campanya... Això de la zebra ho fas ara no té cap mena de sentit, com ho ha fet servir. Laporta ha fet una campanya que no promet aquesta venjança que nosaltres anhelàvem. Al contrari. Ell vol justícia? Promet conciliació. No. Ell creus que... Sí. Jo crec que ell ha fet el càlcul de dir, jo, si vaig amb la polla, en plan, a fer la campanya de Benedito o la que vaig fer el 2015, no guanyo. No guanyo. Tu creus que és un càlcul encertat? M'entens la pregunta? Sí, i a més... No hagués guanyat. Sí, o sigui, jo crec que... No hagués servit per res, realment. Potser hagués tret la firma sobradament, però ha aconseguit suavitzar la seva imatge i tota aquesta merda. Llavors, la Porta té una precampanya impecable, tio. Bueno, impecable, però és una precampanya que jo ja li vaig dir quan va venir, basada en una cosa tan de provinciana i acomplexada com és la madriditis de sempre. Pues igual, que valent el català que posa la pantalla. És que som un país derrotat i un grup derrotat, tio. De l'heroi aquest. És 100% processista. La pancarta és 100% processista. Però una cosa és guanyar les eleccions. Tu al final has de fer. Què havia de fer? 20.000 i pico votants et votin a tu. Repartint pizzas, fotent pancartes... O presentant a Xavi d'entrenador. El votant decebut és molt perillós, perquè després és el que s'emprenya més, Ja, però enteneu el que vull dir? Sí. És preferible tenir un Laporta descafeinat que guanyi o un Laporta punky que perdi? Bueno, jo per tenir un Laporta descafeinat potser hagués provat la... En Víctor Font? Sí, potser sí. Bueno, doncs vota'l, perquè tu votes. Sí, ja veurem què faig. Encara, no tens clar. Ja veurem què faig, Que et truquin. Vale, deixem les eleccions, ja fora. Si us sembla, passem al terreny de joc. Passem al verde. Quines les mides del terreny de joc? Això? El 100x40. 102x70. 100x70. 102x70. Fa 70 d'ampla, un camp de futbol. No fa 102x70? Dimensiones. Mirem-ho, vale. No, però són uns... És un mas menos, hi ha un mas menos. Sí. Vale. Sembla que el Barça comença a donar motius per parlar de futbol. Esteu d'acord amb això que estic dient? Sí. Què ha canviat d'aquell Barça avorrit de fa uns mesos al d'ara que sembla que vol jugar una mica? Magí. Pues mira, tres paraules. Quatre?
3 i no trucaràs per la tercera és 3. Què estàs dient? 4-3-3. O sigui, el que tothom va veure des del minut 1, que és que havíem de jugar un 4-3-3, fals 9 per Messi i Pedri d'interior. I sense Coutinho. I sense el puto Coutinho. I sense voler contentar el Griezmann perquè no li agrada jugar a la banda. Això que ho vam veure tots al minut 1 de la temporada, Koeman li ha costat 4 o 5 mesos de veure, tio. Escolta. Era tan fàcil com això. Pedri d'interior, tio. I dos carrils perquè pugin. Sí que és veritat, però que juguen com esglaonat. Juga com Busquets, De Jong i Pedri. O sigui, però no, perdona, De Jong i Pedri no juguen. Era l'obsessió de Josep Guardiola. Era l'obsessió de Guardiola. Propicia triangles. Això són triangles, eh? Això deia el Guardiola. Estava obsessionat amb això. No, no us poseu mai a la mateixa alçada, els deia. Yeah. Quan sortia Keita, també li deia tot el rato. Surt i defensa, però no quedis mai a la mateixa alçada que l'altre. I seràs etern. Si per tant... Mira, al principi, quan parlàvem de tertúlia futbolística i tal, tu t'inhibies. I ara ets el tio que més la remenya. És curiós. Perquè sóc l'únic que veu els partits. No, jo també els admiro, eh? Sí, pagant les... Bueno, ja en parlarem d'això un dia. Què creus que ha canviat d'aquell Barça tan avorrit al d'ara que sembla una mica més engrescador? Al principi de temporada? Sí. Bueno, pues el gran Ronald Koeman estava intentant trobar la... Ha tret el doble pivot, ja. Ha tret el doble pivot. El tio ha fet les provatures lògiques que fa un entrenador quan arriba un equip. Ara ha trobat l'11 i és evident que l'ha trobat i anirà amb aquest 11 ja a muerte, espero. L'únic canvi serà quan torni el Piqué. Sí. Que entenc que dir, es petarà l'Araujo, no ho sé. Ansu Fati s'haurà de veure si entra per Dembélé o Griezmann. Home, el davantera ideal seria la que vam dèiem l'altre dia. Dembélé, Messi i Ansu Fati. Dembélé, Messi i Ansu Fati, sí. El Messi de fals 9. I els dos oberts. I tira que te vas. Manel, tu què et sembla el Barça d'ara? No el veig. No el veus, no vale. El veig. Però sí que em podràs parlar de Martin Braithwaite. Ah, sí. Si podem parlar un moment. Sí, què us sembla que sigui l'únic nou pur de la primera plantilla del Barça? Martin Braithwaite és una nevera. No és veritat, no, això. Molt dur. Molt bé, tio. A mi també em cau. És un jugador honest, clar. A mi m'agrada... De moment l'equip del Magí és Fernández de la i Martin Braithwaite. M'agrada sempre que hi hagi un loser amb el que em pugui identificar. A la plantilla. Com quines, per exemple? Quins losers hi ha hagut a la plantilla? Per exemple, Cesc Fàbregas era un loser. No, tio. Amb aquest no empatitza. Té classe. No, home, té classe. No tenia classe, Fàbregas? Abans de venir a Tesc que podia. Tenia, però... Ara, quan hi ha una jugada... En aquella època, l'Uger era Oleguer, igual. Bueno. Sí, eh? No, ara, quan hi ha una jugada de transició ràpida i el Jordi Alba arriba a línia de fons... Banda esquerra. Ara hi ha un nou que està allà al primer pal per rematar i fallar. I fallar. En el cas de... I moure centrals, eh? És posar un cono, eh? No, un cono. Bueno, no, algú, un cono, però el tio fa arramba els centrals i llavors els tios que arriben de per segona tant, línia... Per tant, a tu jugant t'agrada més jugar. Tenen una... Molt cardat, ja si sé, això em sembla valorable. Que ja ho sé, però és que el Suárez últimament no feia ni això. Yeah. Llavors, quan la jugada era ràpida, el Suárez no anava a fer aquesta funció de dir, bueno... Jordi Alba, si vols pots entrar ràpid i jo vaig al primer pal i si no, Jordi Alba, t'esperes que ja vindrà la... Però per tu, Joel, per tant... I li passes a Messi, que és l'únic que t'ha fet. Per tu, t'agrada més jugar amb un nou pur que amb un fals nou? Jo crec que aquesta Diguem funció... Que dius, eh? Igual som molt clàssic, però jo crec que aquesta funció que se li diu de fixar els centrals sí. i de fer aquesta mena sí. de moviments... Sí. Si no els fa un nou, els haurà de fer algú altre. Si jugues amb el Dembélé sí. i l'Ansu Fati, bueno, pues, aquests dos tios hauran de generar els espais sí. que ara mateix està generant el nou, però algú ha de punir. Però la aquest... teoria del joc de posició crec que diu que això ho pot fer qui estigui allà. O sigui, qui estigui al puesto és qui li toca fer-ho. No? Sí. De Jong ho fa molt perquè té molta arribada. Al final serà un bon interior. O sigui, la gran pregunta, Joel, hi ha d'haver un nou que a tu t'agrada? Per mi el joc del Barça ara passa per De Jong moltíssim. O sigui, és ell qui mou l'equip. Fa 3 o 4 partits, també t'ho dic. Ara està movent l'equip ell. Però, hòstia, mola. I potser no és un tio tan tècnic com el Pedri, ni és un tio de tanta precisió en curt com el Pedri, però, hòstia... De Jong és una molt bona combinació entre tècnica i arribada. A mi m'està molant. Sergi Roberto igual ho faria bé, el dia que no Sergi Roberto ja aquí n'hi ha prou. Nàstic de Tarragona. La farsa Sergi Roberto. No, però... Martin Braithwaite, creieu que està entre els tres pitjors davanters centres del segle XXI de Barça? Igual hi ha viatge de proximitat, perquè és el que estem vivint ara i tal. Jo crec que sí. Segle XXI. Jo no et sé dir tres davanters. Dani García Lara, Alfonso...
Dugarry. Dugarry és segle XX. Dani, igual. Bueno, no, és que Dani... Dani García, l'ara. És que Braithwaite em sembla pitjor que aquests. Sí, eh? Sí. Et sembla pitjor que Alfonso, per exemple. Braithwaite és molt just per ser suplent del Barça, no? Per ser el, si deu cobrar dos duros, home, deixa-les. Sí, home, que sí. Home, però això pot fer un dolbé, també, no? El... Qui? El Rei Manaj. El Rei Manaj. El Rei Manaj. El Rei Manaj. No, va fotre un partidazo l'altre dia, Rei Manaj. Vaya nom que té més guapo. Home, el vam veure tots. Vale. No, pues mira, no perdem mai cap partit. Pues jo el vaig veure per Barça TV. Pues vam guanyar 4-0 al Badalona. A mi jo vam fotre un partidazo. El Collado va fotre un gol olímpic. I m'agrada molt Jandro Orellana, aquest noi. Apunteu el nom. Jandro Orellana. No cal apuntar-lo perquè ja... És Pedri. No seria una hot. És Pedri. És Pedri, el millor jugador que heu vist vosaltres amb 18 anys. Deixant de banda Messi perquè no em vull enfadar amb vosaltres. Jo et vull dir una cosa. És el millor jugador de 18 anys, incloent Messi. Au, va, què home. Dius? Està dius? Més fet, tio. Bueno, perquè Messi va, es va fer tant... Sí, ara t'has volgut... No, clar, no, amb 18 anys. Home, tu no recordes el Messi de 18 anys. Sí, el Messi de 18 anys no era titular del Barça. És el del Delorno, és el del Delorno, no? Això són 19. Home, no era titular un Barça. És que fa el canvi. No era titular un Barça on davant tenia Eto'o. No. Tenia sí. Ronaldinho. El que tu vulguis. I tenia... Pedri no serà ni una meitat de lo bo que és Messi, perquè els jugadors a vegades es desenvolupen abans. Pedri és el millor adolescent que jo he vist mai. És 2005, eh? Sí que et compro és que el compares amb el Xavi amb 18 anys. Bueno, clar, és que ja, Xavi amb 18, ja, 18 anys era molt bo, eh? Xavi amb 18 anys era titular del Barça. Manel, però no era, no era decisiu. No era decisiu. Però és que Pedri, literalment però és que decisiu que li va salvar cap a Van Gaal. Però és que Pedri té una vocació ofensiva que Xavi va tardar 10 anys en tenir-la. Aquí Iniesta sembla que és Iniesta i és millor que Iniesta a la seva edat. Sí, jo crec que sí. Iniesta sí que va explotar tard. Sí, tu dius que és millor que Messi amb 18, eh? Ara potser ara ho estic pensant perquè el 2005 Messi sí que hi era. Messi, sorprèn per la maduresa, per la maduresa i perquè a vegades... És un dels millors adolescents de la història. On has après això? Hi ha una altra cosa que és que igual, o sigui, ara posant una mica d'aigua al vi, els jugadors no tenen tots la mateixa corba de desenvolupament, o sigui, per exemple posant-ho en paral·lelisme de la NBA NBA, un moment, que ara toquem la NBA el draft de Doncic, quan ell té 19 anys a la poc els hi feia als americans és aquest tio està molt fet, porta molts anys jugant a l'elit. No sabem si creixerà tant com perquè ara algú que sembli més dolent que ell no sigui més bo d'aquí un temps. Això a Pedri li pot passar, que s'estanqui. O sigui, Pedri és molt jove i ara li demanarem, però d'aquí un temps, Bojan és un cas molt extrem, però Pedri se li haurà d'exigir en 21, 22 i 23 que afegeixi coses al seu joc, que et faci 10 gols per temporada. Sí, sí, però per tu, per exemple, és molt millor que Ansu Fati. Sí, a mi m'agrada molt. Que és un adolescent... A mi m'agrada molt més. Ansu Fati és molt i molt bo, també. Vale. No, Ansu Fati és dolent. Bueno, Manel... No, què collons ha de ser dolent? Quants Pedris ens hem hagut de menjar abans que arribés Pedri? Què en tens per Pedri? O sigui, fitxatge que fitxes per 2, 3, 4 milions d'un equip espanyol. I gent del B que eren... I gent del B que fitxes pel... Perquè el Pedri es va fitxar pel B, eh? El Pedri es va fitxar pel B. Però... Alenya, és un Pedri fallit, tio. Sí, però aquest ve del... Jo dic gastar-se diners a... Com per exemple? Pues que són diners, estàs allà cada dia amb el Halilovic, cap, per exemple, és un exemple. Gaia Solín. Gaia Solín. Halilovic, o per exemple, el Madrid ho ha fet molt amb Asensio, ho ha fet amb Odegaard, Isco, entre moltes cometes. Molt Asensio, Asensio ha sortit rana, eh? I mira que ens havíem arribat aquí a rasgar les vestidures. Un altre encert de Bartomeu. I és un mamarratxo d'aquí, t'espero, eh? Un altre encert. A l'Asensio de Bartomeu. Asensio jo crec que ja es pot dir a dia d'avui que ja està. És un fracàs, tio. És un fracàs absolut. El Madrid fot molta pena, eh? Sí. És molt, quants molt, punts això treu, està molt bé. Tres. Tres. Amb quants partits? No sé. Tres tot perquè no sé perquè el, però és que ara... Va costar que el gran Ronald... La segona volta que fotrà Ronald Koeman. Sí. Jo crec que guanyarem la Lliga, espera, ho dic aquí, No, és que abans he dit que no guanyaríem, però és que ojo que la podem guanyar. Quants punts treu l'Atlético? 9 o 12, és igual. Ah, sí? 11 de gener. Luis Suárez, segon al Pichichi, per cert, 9 gols. Sí, això ja se sabia, Joel. A xupar-la. Haters gonna hate. Tu acabes de dir que Braithwaite va millor perquè va al primer pal. Sí, igual. Bueno, a diferència de Luis no Suárez. Gols. Jo pensava que ho deies com a insult, que Messi en du més. Bueno, sí, però cony, Luis Suárez, que se suposava que estava acabat... Estava acabat per jugar al Barça, estava porta acabat. Porta 9 gols a la Lliga Espanyola. No, no. Però és incompatible el discurs de vull tornar a un Barça que encara que perdi hi hagi un model que m'il·lusioni amb vull que estigui Luis Suárez. No, no, sí, són dues sí, coses absolutament. Incompatibles. Jo ja vaig acabar fins als collons de Luis Suárez. Va. Ara bé, allà jo dic que guanyarem, jo dic que 11 de gener que guanyarem la Lliga 2020-2021. Tu creus que guanyarem la Lliga? Jo crec que guanyarem què t'hi jugues? Jo crec que guanyarem Lliga i juga-te em jugo... Juga-te la jaqueta. Em jugo... Que portes. Aquesta jaqueta me la jugo i si no la guanyo te la dono. Jo em jugo això. Vinga, doncs. Que és una putada si ho perdo perquè no puc endollar cap auricular, eh? Doncs amb aquest comentari de l'auricular del Magí passem a la secció del Joel.
el principi pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Un moment, és que la meva secció, oi? Gràcies, Enric, per posar-me aquesta música. I ara, el primer de tot, benvinguts. Mira, mira, el que... No, és que em fa gràcia, hòstia. Va, Joel, no siguis un nen petit. No siguis un nen petit. Bueno, aviam, benvinguts a la meva secció. Gràcies. Avui, gràcies a Déu, ja hem acabat la merda aquesta de doncs, rebre aquí doncs, a friquis de la cosa de les eleccions del Barça. I, per tant, crec que és bon moment per reprendre aquell compromís que jo havia adquirit amb la informació esportiva i sobretot la poliesportiva. Vale? Recuperem aquella secció que es deia titular entradeta, que per si no ho recordeu... Sí. Bé, no, Manel, em poso així. És que em toques, tio. Jo, bueno, joder. A mi no m'agrada. Va, vale. Sisplau. No, sisplau, cony. Doncs tornem a no fugir de la voràgine i de la immediatès, sinó al revés. Al revés. Li mirem els ulls, l'agafem, l'adomem i la cabalguem. Oh. I després la sodomitzem pel cul talment com la Porta ha fet amb el pla estratègic de Víctor Font i els 7 anys que portava treballant a tope per ara fotre's una hòstia de la qual vés a saber si en termes del Barça es recuperarà aquest bon home que a mi, dit per sigui pas, em cau molt bé. Vinga, doncs. Em cau molt bé. Per titular tant, i entradeta. Sí, espera't un moment perquè em preparo aquí el que és el... Vale? I comencem! Comencem amb la música d'Informe Semanal, que està, recordem, accelerada a 1.2 de velocitat. I comencem, sisplau, amb la informació de titular i entradeta, amb el paper titular que diu així. Anem al Dakar, Los Sainz. Marxem al desert. Desert en anglès és postre. Postre. A la postre, el Dakar és un esport que juguen tots contra tots i sempre guanya Peter Ancel. Messia Dakar. Vuitena etapa d'aquesta mena de cannonball postcolonial a la que s'apunten tots els milionetis a mans de la gasolina per solucionar la crisi dels 40. I Carlos Sainz ja ha dit adéu a guanyar el rally de ral·lis. La mare de tots els raids. L'aventura en la que guanyi qui guanyi sempre guanya la gasolina. La gasolina. La gasolina. Zúmbale el mambo pa' que mis gatas prengan los motores. Zúmbale el mambo pa' que mis gatas prendas los motores. El francès és el primer a la general de cotxe seguit de l'etern Nacel en el Tillàs. El catarí que porta un cotxe que diuen que no va amb gasolina sinó amb la sang dels treballadors de Pakistan. Això en cotxes, mentre que en la disciplina en la que el xassis, evidentment, ets tu, en la cinquena posició hi trobem el catenà Nani Roma. Roma. És Roma, Pou? No. És Aràbia Saudita. Perquè molta aventura i molta polla, però si no tenen els collons d'anar a Àfrica, per por de l'ISIS. ISIS, ISIS hi hagués un atemptat i per això van a Àfrica Saudita. A on? Àfrica Saudita. Següent titular de la informació poliesportiva diu així. ¿Por qué todos los riquis sonríen igual? Parlem de Ricky, però no del tiktoker de Matadepera, sinó del que fa pinta de mujer barbuda. Estem parlant, òbviament, de Ricky Rubios, el petit geni, el rei del pick and rolls, el savi dels parquets, el playmaker total, el mestre del no look pass, que la NBA és com el rei Midas, però al revés. O sigui, el rei Sidam. Tot el que toca ho converteix en Sidam. Sidam. El marismeny porta ja una dècada a la NBA i ha guanyat la frigodedo de absolutament res. No té res al palmarès. Palma, res. Palmar, res. Palmar. És el que ha fet el Ricky amb la barba per setena vegada i narrou amb els llops de fusta de Minnesota, el partit de Carlstowns, que és l'equip del partit de Carlstowns, mentre l'equip on abans palmava, que són els Sols de Phoenix, ara dominen amb mà de ferro juntament amb les truites de llac de Los Angeles. La conferència del Pacífic. Pacífic, el tarannà que he decidit adoptar de moment amb el tema de l'altre Ricky, el que sembla un xupa-xups en peluquín després del seu últim TikTok que no penso comentar perquè no vull ser Ricky Hater. Ara sí que vicius. Ah, no, ara ja sí que vicius. I no deixem l'esport de la gent amb pèls a l'esquena perquè la filial d'inclusió social de persones amb problemes de gegantisme del club Futbol Club Barcelona va derrotar divendres passat el gens poderós Baxi Manresa. I a més ho va fer el nou Congost. Congost, Congost de Montremeis. Remeis, els que no troba Pedro Rodríguez, el general Couch
dels del Bages per la seva crisi de joc dins i fora del terreny de joc i xop-xop pel coll de l'ampolla i fins a la cuina. Cuina, segurament l'únic al·licient que la ciutat de Manresa pot oferir a l'estrella americana de l'equip abans conegut com el TDK. TDK, ser complicat posar-se a la pell de Scott Etherton, la pivot undrafted, una persona de Pensilvània que volia jugar a la NBA i ha acabat vivint a Manresa. És molt fort, això. Sí. Seguint els designis de la pilota que més vota. I acabem la informació amb el titular espanyol Cabeza de Ratón. Impecable fins ara la performance de l'equip que porta per nom el gentilici del primer país que us ve al cap si jo dic puta. Espanya. Els blanquiblaus dominen amb mà de ferro i capital xinès la categoria de plata. Plata, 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 en tota la cara. Toma ja, haters culerdos, menos riches. RCDE, campions d'hivern de segona divisió. Per fi, una alegria a la vida de Sergi Mas. Mas, m'estàs dient que pel pinganillo que l'han fotut fora del programa de la grada de TVCAT? Vaya, vaya, Sergi Mas, des d'aquí, el nostre escalf, perquè és materialment impossible que et facin fora d'una cosa menys important que el programa La Grada de TVCAT. És com si et fessin fora, doncs jo què sé, de la televisió de BTV. Segur que trobes algú, Sergi. Si necessites ajuda, pots venir aquí a fer una secció de l'Espanyol. Pelillos a la mar. Es dirà Espal LOL. I et pagaríem 30 euros. Pots enviar el teu currículum a lasotana10@vengaquetacuestes.cat. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si quieres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Bueno, si ens podem recuperar de tanta immediatesa, de tanta actualitat. Sí. Però m'has dit que avui has tingut accés un altre cop. Abans d'això vull dir que, sí. Joel, ens van fer fora de la ràdio de BTV, no de la... De la ràdio. No de la TV. És veritat, és veritat. Fer de rates. Fer de rates. Rates. La gent com Sergi Mas, que es dedica a fer de xivato i després, on de les dents les toman, Sergi. Podries fer un dia sense guió, de fet, això. És tèrmica, aquesta samarreta? No és tèrmica, però una mica petita i no és d'ensenyar. Però ara tinc bastant... La pitjor del món. Sembla que sortís de la presó. Manel, sisplau, porto el... Has caigut en una bassa i t'has deixat roba. Manel, va. Sí, estimats companys i audiència, també em dirigeixo a tots, no se'm cauen els anells. Avui he tingut accés una altra vegada més al dietari d'una persona important a l'entorn del Barça i, a més, una persona que avui és notícia, i és el dietari de Jordi Ferrer. Hòstia! El dietari de Jordi Ferrer, un cop el vam tenir també entre mans en Magí i jo, i va ser pel dia de la festa de la Sotana, cosa que va quedar inèdita, gràcies a Déu. En aquell cas, a les R's les fèiem com les fa Jordi Ferrer, avui em fa molta mandra. Vale, ho llegiré jo com tal parlo qual, jo. Tal ja tal qual, llavors, tu, Andreu, si et sembla, ara l'Enric ens tira la música de S'ha escrit un crim, que és la música oficial de dietari. És aquesta. M'encanta. I tu me dius les dates i així doncs, anem fent, que diu la de Colau. Vinga, doncs, Manel, comencem amb el 7 de desembre del 2020. Falten dos dies per la presentació de la meva precandidatura, o sigui que vaig al Zara Kids a comprar-me un traje guapo. També em compro una corbata amb els colors del Barça, perquè m'he fixat que és la corbata que porten sempre els presidents del Barça, juntament amb un pin amb l'escut a la solapa de l'americana, i jo vull ser president del Barça. La corbata que m'he comprat és d'aquelles corbates de nen que es disfressen de senyor gran, d'aquelles que no s'ha de fer el nus, sinó que s'enganxen fent clic. 8 de desembre del 2020. Estic una mica nerviós perquè demà presentem la nostra precandidatura a la nostra seu. Dic nostra perquè és molt important, sempre parlar en plural fa de bon polític. Però en realitat aquí l'autèntic líder sóc jo i tota la resta de membres de la candidatura no són uns líders. De fet, quasi tots eren vigilants jurats d'un Media Market. Els vaig fitxar a tots el mateix dissabte que vaig anar al Media Market a comprar-me una planxa elèctrica per fer barbacoes a la terrassa de casa, que és el que fem els líders. 9 de desembre del 2020. Avui hem presentat la nostra precandidatura a la nostra seu. He interromput una noia que parlava, que no sé qui era, per prometre que qui ens doni la seva signatura rebrà un tatuatge i una pizza feta pel Fabián Martín, que és el millor pizzero del món, segons ell mateix, perquè jo crec que el millor pizzero del món sóc jo quan agafo una pizza Tarradellas i poso un ou ferrat al mig. Regalar pizzas i tatuatges és una estratègia per treure-li signatures al Toni Freixa. Al final, els de l'equip de màrqueting em van tombar la meva idea de regalar també un combo de nigiris de salmón i d'aguacate i un farcell amb un mig gramet de cocaïna. No tenen ni idea de mesures imaginatives ni de ser un bon líder, i jo sí, perquè em vaig llegir mig llibre de l'Steve Jobs i portava 20 pàgines del llibre de Legacy fins que vaig descobrir que en realitat era el manual de la rentadora.
18 de desembre del 2020. M'entrevisten a L'Esportiu, que és un diari que fa unes portades amb un joc de paraules que no entenc mai. Explico que quan era petit em quedava fascinat mirant el president Núñez quan sortia per la tele. És mentida, però un bon líder també ha de saber posar-li una mica de salsa al seu relat. Se'n diu Storywelling, i ho sé perquè he vist The House of Cards, l'anglesa. He vist l'anglesa. 23 de desembre del 2020. Avui comença la recollida de signatures. Tenim dues setmanes per recollir-ne 2.257. Jo crec que vaig molt sobrat perquè vaig ser jo qui va fer la moció de censura i ara tots els socis em coneixen i saben que aquí mana la meva polla. El primer dia ja ve molta gent a la seu, però és que perquè abans aquí hi havia un Viena i venen a demanar-se una flauta de llom amb Roquefort. De moment, zero signatures. Acomiado tres membres de la candidatura perquè m'avorreixo i els líders hem de prendre decisions constantment. 24 de desembre del 2020. Algú de Twitter publica un vídeo on surto jo, fa molts anys, a un programa de TV3, explicant que tenia una productora de cinema Equids. Jo crec que això projectarà la imatge de líder entrepreneur, self-made man, working class hero, premium galaxy, que jo sóc. He hagut de fer moltes coses per arribar aquí dalt de tot, perquè jo vinc de baix de tot, sóc una persona de 1,50 m, estràbic, que no sap dir bé pràcticament cap consonant, i em vaig fer pipi al llit fins als 27 anys. O sigui que sóc el líder que sóc gràcies al meu esforç i al meu talent. Ja porto tres signatures. Ja portem tres signatures, vull dir. Anem molt bé. 26 de desembre del 2020. Em conviden a anar aquest dilluns que ve al programa La Sotana i dic que sí perquè els líders sempre donem la cara i jo no tinc por de res. A la tarda li dic al meu cap de premsa que truqui per dir que no hi aniré i que digui que és decisió seva. Ho fa i immediatament després l'acomiado perquè en realitat era un antic actor porno de les meves pel·lícules i només l'havia contractat com a cap de premsa perquè durant el rodatge va agafar clamídia, el papiloma humà i gonorrea. Ja portem 7 signatures. M'he fixat que tota la gent que ens dona la seva signatura té el DNI molt gastat dels costats. No sé per què deu ser. 4 de gener del 2021. Demano públicament que el club posi punts de signatures a diverses ciutats d'Europa. Crec que està passant alguna cosa estranya amb el tema de les... És real, va fer això, Crec que està passant alguna cosa estranya amb el tema de les signatures. De moment només en portem 9 i m'estranya perquè només de l'equip de campanya ja som 20 persones. Pregunto i em diuen que 6 han firmat per Laporta, 4 han firmat per Font i fins i tot hi ha un tio que ha firmat que em diu que ha firmat per Pere Riera. L'acomiado immediatament, però em diu que ja el vaig acomiadar la setmana passada, però que continua venint perquè ha posat un sac de dormir al costat de la màquina de vending i viu aquí. I 11 de gener del 2021? Avui s'acaba el termini per recollir signatures. Anuncio que no les tinc perquè un líder ha d'assumir les derrotes. Sí. Vaig a presentar les meves 2.000 signatures. En realitat són 12 signatures reals i tota la resta són multes d'aparcament arrugades. Quan arribo al club, trinxo les signatures davant de l'empleada perquè vull fer una performance brutal estil Joker. D'aquí 6 anys, més. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Això és veritat, no? Això és veritat, el que ha trinxat les signatures. El que ha trinxat les signatures, és veritat. Sí, ha fet això. Ha fet una performance. Home, i el d'Europa és veritat, el de les signatures? Ell el 4 de desembre va demanar que li obrissin, doncs jo què sé, a Brussel·les. Una miqueta, va ser el Puiggordi. No? Volia firmar. És un tio d'aquests que, bueno, ja la poca gràcia que t'havia de fer ja te l'ha fet. Sí, i sí. Ara ja no vols veure'l mai més. Mai. Jo, mai més, eh? Sí, doncs el portem ja. Al 2015 en les eleccions, el vot de censura i ara. Ja. I és jove, eh? Ja, avui, repassant el tuit... Ara ens estem menjant el temps de Magí, però anem bé de temps. No? Bé, anem molt bé avui. A la Sotana l'hem entrevistat dues vegades. Dues? Jo crec que sí, tio. O sigui, Jordi Ferrer és el primer entrevistat a la Sotana, si no m'equivoco. Jo no recordo. No, va ser tot. Tu no hi eres encara, tio. Sí, va ser Torquemada. Sí, però no, o sigui, hi era, però no, aquell dia... Bueno, és igual, això de la gent tampoc, ara tampoc m'interessa. I volies dir una altra cosa de Jordi Ferrer? No, que em sembla que l'hem entrevistat dues vegades. Era el 2017 la segona no... Ja. Jo crec que només una. Magí! García. Magí García, avui has dit que portaries la fred aquí a l'estudi. Porto la fred perquè ha fet la fred, com diu els de Girona, i... Hay que fer-la. I la freta no se hace sola. Sí que se hace sola. Sí, totalment. Vull dir, tu no has de fer res. Què has fet aquest cap de setmana que feia tanta fred? A casa. A casa, eh? En canvi, l'anterior, que no feia fred, a casa. Vale. Llavors, excusa ideal per començar a... per recuperar la nostra estimada secció Temps de neu. Home! Anem a Temps de neu. Oh, vaya musicote. La corporació de mitjans audiovisuals. Temps de neu, ara el fa Víctor Pazzi. Com? Ara el fa Víctor Pazzi. Per no, tant... No el feia la Bet. Ara el fa Víctor Pazzi. Vale. Sí, perquè l'han de col·locar a algun lloc, Víctor Pazzi, quan es cansa de córrer. Llavors, en honor a Víctor Pazzi, pues farem Temps de neu com Víctor Pazzi. M'encanta. Vinga, tot teu.
Abans de començar, un recordatori als nostres seguidors, Andreu. Podeu enviar-nos els vostres vídeos de caiguda al web del programa. Entrareu en el sorteig d'un gens magnífic reproductor MP3 de l'any 2005 i on només hi sona una cançó, la sintonia de Temps de Neu. Ara sí, endavant amb Temps de Neu. No, puja'm la música. La mateixa que tenim ara. Mitjans audiovisuals. La corporació de... Mitjans audiovisuals. Qui passa? Amics del fred. Qui passa? Yetis. Setmana d'enhorabona, posa mans de la neu. El líquid element, però congelat. És la neu, això, no? Sòlid element. La borrasca Filomena ens ha deixat autèntiques postals per tota Catalunya. En especial, postals de gent de Barcelona plorant perquè no ha vist nevar. Molts pares fregant peces de Porexpan des del balcó perquè els seus fills pixapins poguessin veure nevar per la finestra del pis de l'Eixample. On sí que ha nevat, i de valent, és a Madrid. La Barcelona d'Espanya. I és que justament és a Madrid on no hem anat pel nostre següent reportatge. En el reportatge d'avui viatjarem a Descosits del Voraviu, un petit poble que descansa a la falda dels Pirineus. La idea de que un poble es cansa, no? I ha de descansar, no? Allà hem conegut en Josep, un adorable ancià de 294 anys que fabrica esquís artesanals. El Gepetto dels esquís, li diuen. En Josep ha dedicat tota la seva vida a perfeccionar l'art de la fabricació d'esquís. Fabrica que fabrica, perfecciona que perfecciona. Al Josep, els esquís li han tornat tot el que ell els ha donat. Esquís. Per tant, és una persona que té molts esquís i cap amic. Afirma en Josep amb orgull que quan mori, el negoci el continuarà el seu fill, en Salomó. Ens l'assenyala. És un esquí de la marca Salomon que té dibuixada una careta somrient. I com que volia un fill baró, també li va dibuixar... una polleta. Bona sort, Josep, Gepetto dels esquís. Tant de bo algun dia, una fada màgica transformi el Salomó en un nen de veritat. Seria un nen raro. Un nen en forma d'esquís, molts problemes al col·le. Víctima del bullying, car esquís, li dirien. Tal vegada serien bessons, perquè les alegries, com diu en Gepetto, són com els esquís. Com de lluny. Quants quilòmetres estem? Venen de dos en dos, com els testicles. El reportatge del Gepetto s'ha acabat, ja? Però no deixem els comptes de fades! Aquesta setmana s'ha anunciat l'estrena d'una novetat cinematogràfica. Ah, sí? I és que Pixar ha esbombat que prepara una nova pinícola que farà les delícies dels amants de la neu. Us en fem 5 cèntims. Després de Inside Out, amb la premissa «Què passaria si els sentiments tinguessin sentiments?» i Soul, o «Què passaria si les ànimes tinguessin ànima?» arriba Fred. Què passaria si el Fred tingués fred? Oh, clar. Acompanya en Fred a la seva màgica aventura de descobriment del fred. En Fred viatjarà sempre de la mà del seu amic inseparable, en Rossinyol, un anorac de la marca Solomon. Fred i Rossinyol se venden por separado. Continuem. Actitud. Backcountry. Més actitud. Són les tres característiques que defineixen el nostre protagonista d'avui. Paquito Fernández Ochoa. Hòstia. Pufo. De PFO, Pufo. A data d'avui, l'únic espanyol que ha aconseguit una medalla d'or als Jocs Olímpics d'hivern. Sí, senyor. Va ser el 1972 als Jocs de Sapporo. Sapporo di sale i di mare. Este halfpipe va per a ti, Paquito. I ara sí, anem a la secció preferida dels nostres seguidors, els vídeos de caigudes. El guanyador d'aquesta setmana és un vídeo que ens envia en Mr. Fresky, del Palau de Plegamans. Endavant. S'ha mort Mr. Fresky. El premi queda desert per la setmana que ve. I ara sí, acabarem amb un repàs de l'estat de les pistes d'esquí. Ho faré amb l'inestimable ajut del meu amic Andreu Joanola, el Paquito Fernández Ochoa dels Caps Grossos.
gràcies. Bona nit, Andreu. Bona nit, Víctor Patxi. Comencem amb Gran Valira. Neopols, quins remuntadors, l'Enric anant a esquiar amb la seva nòvia i patir moltíssim perquè el monitor és més alt que ell, més guapo i té Big Coca Energy. Sol 10 al tarter. Neopols, 18 remuntadors, un senyor que diu, ui sí, ara on està el canvi climàtic. Que jo lo veia. I acabem amb Porter Pimoret. Neopols, 13 remuntadors, un adolescent pico que li va demanar als seus pares per Reis un snowboard, unes ulleres Salomon i un anorak Primalov de la marca Rossinyol, amb excel·lents resultats al test de Martindale. I després de la primera hòstia, el nano s'ha adonat que el que li agradava no era fer snow. Simplement, li agrada fumar marihuana. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. He d'aprendre a respirar algun dia. Sí. La Fred coneguent la Fred i Víctor Patxi coneguent a Víctor Patxi. Vull dir, no? També ha de ser gros. Víctor Patxi? Què? Víctor Patxi coneixent-se a Víctor Patxi. Què passaria si Víctor Patxi tingués Víctor Patxi? Hòstia, seria terrible. A dins. I això del test de no sé què, és veritat? Test de Martindale. Què és això? Què és el test de Martindale? Una cosa per mesurar la fred, que no passi entre les anoracs. Ah, hòstia. Això deu ser... Bé, final. Final. Proves. Un aïllant, com sigui. Són proves que es fan. No, proves... A veure, quan aguanta... Com fan els cotxes quan xoquen amb els airbags? No puc prendre't seriosament amb aquesta samarreta. Tio, no és una samarreta d'ensenyar. Estic passant calor, ho sento molt. El cicle... Sí, us ofenc. Vale. Una cosa, tu, Manel, em consta que esquies bé. Jo ja no. I molt, però esquiaves molt bé. Jo esquiava. Tu esquiaves molt bé. Esquiava. Tots tiempos, Joel? Jo esquio molt bé. Sí? Però n'has après de gran, no? Però amb el genoll el tens cardat. A mi m'agrada esquiar com esparcint la mantega, saps? Però... Flas. Això no ho diria mai ningú que sapigui. Vaya que de dir. Però tu ara amb el genoll no pots. Jo soc pobre, a diferència de vosaltres. I, per tant, vaig aprendre a esquiar amb 14 o 15 anys. Em van portar a l'escola. I a base de muntar hòsties, que és com s'aprenen les coses. És raro ser pobre i anar a una escola que et porten a esquiar. Tu, Magí? No, ni em portava pas a l'escola. I vaig anar amb la Fundació Barcelona. Tu, Magí? He anat una vegada a esquiar. I? Balanç de tres hòsties esquiant. Està molt bé. I després vam agafar un trineu de lloguer. Hòstia increïble del col·lega que anava amb el meu. Trineu de lloguer, vaig saltar abans. L'únic que l'ha llogat. Concepte, eh? Vaig saltar. Molt llest. Vaig saltar abans. Com a les pel·lis. Sí, sí. Un moment, no, dos converses alhora. Vaig saltar abans com a les pel·lis perquè just quan venia com una valla que ho delimitava. Una valla. L'hòstia, quan venia l'hòstia. Vaig estirar el fre i em vaig quedar amb el fre aquí. Oh, Déu meu. I vaig dir, ara és el moment. És com la pel·lícula, que es queda amb el volant. Sí, i vam haver de pagar la fiança. Tu andreu a esquiar. I quants gofres? Jo vaig esquiar, sí. No. Hòstia, però si jo... De lo millor que hi ha d'esquiar és fotre't un gofre. No, és la presqui. Sabeu que els diners els fan amb els bars, no? La presqui, és la presqui. És la presqui. Vale. Torna el quiz aquell que jo faig allò... Home, el quiz. Torna el quiz. Abans de lo de les eleccions estaven fent aquestes. Sí. He hagut d'escoltar un programa d'abans per saber què feia... Per saber com et dius. Per saber com vestia. Si us sembla, començo amb la pregunta número 1. Perfecte. I si us sembla, començo pel Magí a la meva dreta. Avui el quiz aquest... Sí, contestaré a Víctor Patxi. No. Sí. Jo l'ex del mas. Tots anem al nostre. Tots anem. Víctor Valdés. Pregunta que pregunta, respon que respon. Vale, sisplau. Sisplau. Successos del 2020. D'acord? Endavant, sisplau. Anus horribilis. El quiz. Així que en roi. Va. 2021 diu Hold My Beer. Va, primera pregunta, Magí. El 2020 va començar amb la tràgica mort de Kobe Bryant. No. El gel sigui. Quina frase ens va deixar per la posteritat? La mamba negra, eh? A. Griezmann fa bons moviments. El 10. B. No cierres nunca los ojos, mira de frente las adversidades. Mamba mentality. Ho va dir en anglès, però jo l'anglès sempre el tradueixo en castellà, eh? C. Tu me rompes las entrañas mentre pas como una araña, bebes del sudor que empaña el cristal de mi habitación. Después por la mañana. Sin dubte, la mamba mentality. Hi ha una altra opció. O D. Si caigo por el precipicio o desde el pedestal, lo que sea, todavía habré aprendido algo. ¿Me pots repetir la B? No cierres nunca los ojos, mira de frente las adversidades. Me sembla massa coelista i diré que és Mamba Mentality la D. La D. La número D. La número D? Correcte! Mamba Mentality. Joel Díaz. Gràcies. Aquest 2020 Messi va voler abandonar el Barça i Quim Torra li va dedicar un tuit. Quina d'aquestes frases va escriure l'expresident de Catalunya en aquest tuit? És que me'l sé de memòria. A. No t'oblidarem mai. B. Puta Bartomeu i amunt la Ratafia. C.
vas fer realitat els nostres somnis o D, trobarem a faltar el teu somriure? La primera, quina has dit? No t'oblidarem mai. Jo diria que és aquesta, la A. La A? No t'oblidarem mai. No t'oblidarem sí, mai? Sí. Va dir això, Joaquim sí, Torra? Sí, Quim Torra. Correcte! Gràcies! Manel Vidal. Manel Vidal, estic aquí. Sí, el patito Cals Vidal. Tinc una mica de pressió. Me sento sí, ara fa unes setmanes ens deixava el millor jugador del segle XX, Diego Armando Maradona. Sí, senyor, el pibe. Quin d'aquests objectes tenia Maradona en propietat i que ara formen part de la seva herència? Un rolo de platí. A, la carta del menú del Titanic. B, un cotxe amfibi. Què vol dir? C, un uniforme de Fidel Castro. Amfibi vol dir que pot anar per la terra i per l'aigua. O D, una Thermomix. Perdona, la cera. Un uniforme de Fidel Castro o de una Thermomix? A veure, és la més difícil de les tres d'entrada. Sempre, això. Sempre, perquè ets el més intel·lectual, Manel. Favor, llavors, a mi sempre m'ho diuen, el Manel és tan intel·lectual com sembla. Sí, el Manel intel·lectual. És tan intel·lectual com sempre. Jo... Pick and roll cerebral. És la de Fidel Castro. La uniforme de Fidel Castro. L'uniforme de Fidel Castro, Maradona ha deixat en herència? Pregunta trampa. No! Tonto! Oye, me parece... Un cotxe amfibi que li van regalar allà l'Ara, bueno, allà a Qatar, no sé on van entrenar i tal. Havia entès a la Vall d'Aran. Un cotxe amfibi, sí, sí, bueno, ja no el té perquè ha traspassat. Quantes preguntes són? Són dues. Et dic una cosa, per conduir borratxo ha de molar. Ha de molar, pots anar on te vols. Passar per la rotonda del Carles. Vinga, Josep Maria Bartomeu va dimitir com a president del Barça el 28 d'octubre del 2020. Què va dir un dia abans? A, dimitiré si Messi m'ho demana. B, no hi ha motius per dimitir. C, només dimiteixen els perdedors. O D, no ho sap ni ell perquè el conducte que li va del cervell a la boca el té oxidat. Recordo perfectament que va dir, dimitiré si Messi ho demana. A. A. No! De dimitir. Jo t'he dit què va dir el dia abans de dimitir. I va dir, no hi ha motius, no hi ha motius. Hòstia puta, el cotxe amfibi del Maradona, tio. El cotxe amfibi, és com un Monster Truck. Sí? És com un Monster Truck, tio. És increïble. Bueno, això ho mireu a YouTube. Vaya bitxo. Mireu a YouTube. És un bitxo tremendo, Joel, et sembla que et faci una pregunta o et salto? Endavant, gràcies. Vinga, anyet de coronavirus. Quina d'aquestes parelles icòniques va agafar el Covid a Eivissa? A, Rossell i Neymar. B, York i Andy Cole. No C, Santinolla i Cristina Cubero. O D, Muniain i De Gea. Muniain i De Gea, 100%, 100% sense saber-ho, eh? Sense saber-ho, però han de ser aquests dos. No! Com? Rossell i Neymar van agafar al mateix temps la Covid-19. Rossell i Neymar van agafar al mateix temps Eivissa. La d'allò. Sí, és boníssim, això. Jo no ho sabia. Crec, és boníssim. Crec. Ah, bueno. Crec. No ho miris, ara. Crec. És que em feia molta gràcia, aquesta. Ja està. Crec. Però, segurament els altres també, sí. Perquè aquests són els amics del Torbe. Sí, per això els he ficat. Sabeu que el Muniain és íntim amic del Froilán? Perfecte. Què? De Froilán? Del Froilán. Del Froilán, del Froilán de Todos los Santos, tio. Com ha canviat, Muniain eh? I el Froilán són cul i merda. No sé qui m'ho va explicar, però... Et dic una cosa, a qualsevol dels que estem en aquesta taula, i tant, incloc la resposta, sí. Et convida a Froilán a sortir a festa. Vamos, a full, primer, a full. Trec, sí. Vaig al casell i trec 300 euros. Pensava que l'estudi 30 euros. A lo loco. 30 pavos. Manel, acabo amb tu i després ja, si vols, fem una mica de xatxara. No passa res per fer el programa més curt. Eh? Muniain ja té 28 anys. 28. No ho recordareu, però a principis del 2020 Valverde va ser acomiadat com a entrenador del Barça i aquí va començar tot l'any horrible aquest 2020. A la seva primera aparició pública, amb què va sorprendre l'exentrenador? A, va arribar a l'acte públic amb una moto guapíssima. B, va dir que el Barça s'equivocava fent fora Semedo, ja que en pocs anys seria el millor lateral dret del món. C, havia guanyat uns quilos de més. O D, portava barba. Hosti, com has clavat la cinta, eh? Portava barba. Portava barba, eh? Va deixar aquest... Com quan tens alguna cosa d'aquestes, no? Que et sap greu i tal, deixes barba, per aviam si... Canvia una mica de canvi de... El meu pare ho ha fet, eh? El teu pare s'ha deixat barba? I com li queda? Bé. Sí? Sí. Tot el que sigui està viu. Portava barba? Sí. Correcte! Correcte! Correctíssim, digue'm. Triple empat, eh? La triple empat. Triple empat. El triple figureix. Tros de Monster Drac aquest que li van regalar a Madonna... T'ha agradat això, eh? Li van regalar a Bielorússia. Ah, Bielorússia. Mira, Albert Santín.
Sí, i el cotxe, el model es diu Overcomer Junta. Que ho busqui la gent. Com carroceria de fibra de vidrio. Bueno, si fica vale? Cotxe amfibio Maradona ja ho trobarà igualment. Pues sí, ho he trobat és posant fet, exactament eh? Això. És això, és això. És això i de veritat que sí que vale. Està molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Ara us dono les gràcies a vosaltres. No, a tu per venir. No, per convidar-nos. I la samarreta no la repeteixis. Que tio, mai, és una samarreta interior. Pots fer així, veiem com et va de curta, de mànigues? No, només un moment. Una samarreta... Sí. És de dia gris, és de dia no, gris. No, és de underwear. Underwear, és underwear, és underwear. Vale, doncs us acomiadem amb això la setmana. Molt més, aviam si hem convidat o nosaltres sols que ho fem molt millor. Adéu-siau. Adéu. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, la Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas uno en mercenario se vende. ¡Punto! Però, tio, estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, que, no sigui una, sí, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.